anem a aquesta versió especial d'en Roger Gascon, el líder del Dia de la Barbota, en directe a l'Extraradi, Oliver i Benji, amb Julibert. Aquí vaig fent saltirons pel carrer, després d'una fideuà i un cafè. El meu cor batega per l'emoció de lligar per primer cop. Primer cop. Però quan em disposo a fer-li un petó, ella fuig perquè l'Helena fa pudor. Què em passa, doctor? Té cap solució? Home, i tant! Julibert, mengi, no hi ha res millor. Mengi, Julibert, contra un alè de por. Mengi, Julibert, serà un pou de passió. Julibert, mengi, ningú li dirà no. Mengi, Julibert, a cap dels seus petons. Mengi, Julibert, tindrà alè d'ambientador. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bé, ja crec que la lliçó he après i això no em tornarà a passar més. Avui he quedat amb una altra noia i he dinat julibert i res més. Però quan ella ha anat a fer-me un petó, s'ha transformat en un macarró. Què em passa, doctor? Té cap solució? Julibert, mengi, però sense exagerar. Mengi, Julibert, pot ser perjudicial. Mengi, Julibert, en quantitats massa grans. Julibert, mengi, pot ser estupefaent. Mengi, Julibert, i al·lucinogen. Mengi, Julibert, i pot deixar-lo impotent i ha de marcar un altre gol. Mengi, Julibert, mengi, Julibert, mengi, Julibert, Julibert, mengi, ningú li dirà no. Mengi, Julibert, a cap dels seus petons. Mengi, Julibert, serà un pou de passió. Julibert, mengi, Julibert. Molt bé, claros, Una versió molt millorada. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.